Us heu parat a pensar què tenim en compte els humans, els individus, per prendre una decisió o una altra? Doncs això és el que anem a veure. En teoria està estudiat que hi ha 4 principis per prendre aquestes decisions. El primer principi és el del cost d'oportunitat. El cost d'oportunitat què és? És allò a què renuncies en prendre una decisió. Val? És com l'oportunitat perduda, per això diu el cost d'oportunitat. Per exemple, quan tinc una carrera he d'escollir la carrera. Què trio, economia o trio dret? Són una decisió que hem de prendre. El cost d'oportunitat de triar economia és que no pots estudiar dret. I el cost d'oportunitat de triar dret és que no pots estudiar economia. La teva decisió entre una o l'altra és el temps, perquè clar, si vols estudiar les dues, clar que les pots estudiar, però és el doble, val? Llavors, no sempre és una decisió quan tenim enmig diners. Ja sabeu que hi ha molts recursos. Veieu que és fàcil, renuncies a una altra per fer una. Un altre exemple, triar la carrera quan tinc una beca només per la carrera, val? Llavors, trio economia. El cost d'oportunitat és que no puc estudiar dret pel temps i que em gasto 30.000 euros, perquè és la matrícula de tota la carrera. En canvi, si trio dret, només renuncio a estudiar economia, perquè tinc la beca per fer dret. Veieu que aquí hi ha més cosetes? El cas 3. Ara, també és decisió de deixar de guanyar diners, és a dir, treballar, guanyar diners, sí? Si trio economia, en aquest cas em gasto 30.000 euros, és monetari, i no tinc ingressos 4 anys, perquè estaré estudiant, en teoria. Podria treballar i estudiar, però imaginem-nos que l'horari no és compatible. Llavors, el cost d'oportunitat d'anar a la carrera d'economia és això. Gastaràs diners perquè costa uns diners i a més no tindràs ingressos. En canvi, si trio treballar, no puc estudiar economia. Segurament tindré un treball pitjor. Llavors, aquest és el cost invisible que hi ha perquè si ho fes, tindria més, segurament, un salari molt millor a l'estudiar economia i al tenir uns estudis darrere. Veieu que a vegades hi ha costos monetaris, costos de temps, costos invisibles perquè no es veuen. Vol dir que si no ho fas, no ho guanyes. És a dir, no tindràs ingressos, però tampoc els deixaràs de perdre, perquè si treballessis. En canvi, guanyaries més, però si tinguessis la carrera. Val? Aquests són els costos invisibles. Llavors, això és el primer principi. El segon principi, costos irrecuperables. Aquests costos ens influeixen bastant a la societat en què vivim. És a dir, jo m'he comprat un patinet, m'ha costat X diners, i ara no el faig servir, perquè ha sortit un altre patinet millor. I aquell patinet dic, ostres, que em va costar molts diners, però és que aquell ja no el recuperaràs. Per això són costos irrecuperables. I no els hauries de tenir en compte a la decisió de venc aquest patinet per molt menys diners, però és que estàs guanyant aquells diners. Si no el tindràs allà a casa tirat. Llavors, anem a fer un exemple. Hi ha una opció A d'anar a un concert que tu vas comprar per 15 euros i una opció que t'han dit d'anar a una festa. Llavors, aquestes són les dues opcions. El benefici que hi ha d'anar al concert, diversió, encara que no et ve molt de gust. I el cost és zero. No és 15 euros, perquè això ja ho vas comprar en el passat, va ser en aquell moment. En aquest dia que anem al concert, és zero, potser si veus alguna beguda allà, però el preu del concert ja és passat. Això fa una mica de que a vegades no esteu molt d'acord, però és així, val? En canvi, l'opció B d'anar a la festa és que et ve molt de gust d'anar al concert, d'anar a la festa perquè estàs amb els teus amics, t'han convidat, i el cost és zero perquè ens conviden. En aquest cas ens conviden. Llavors has de valorar amb això, no amb el cost irrecuperable. Val? Això és el que diu el principi. Després podeu estar d'acord o no. Tercer principi, l'anàlisi marginal.
El benefici marginal vol dir que el benefici que he obtingut per repetir l'acció una altra vegada més. Val? Per exemple, estudiar 2 dies, 3 dies, 4 dies. Aquest seria el benefici marginal d'haver repetit l'acció del dia 1 al 2, del 2 al 3. Això seria el benefici marginal. I el cost marginal és el cost de repetir aquesta acció una vegada. Anem a veure una mica com actuaria. Repetirem la decisió si el benefici és més gran que el cost. Això és lògic. I no repetirem la decisió si el cost és més gran que el benefici. Val? Això podria ser amb el mòbil. Val? Un mòbil X costa 150 euros i creu que ja té lo suficient per el seu dia a dia. I un altre mòbil Y, que és més bo, costa 400. La càmera és millor, però també el seu sistema operatiu. Llavors heu de sopesar, no? Veure si us ve millor el benefici marginal de comprar un mòbil més bo amb la càmera i el sistema operatiu, però que el cost són 400, o el mòbil més dolentet, que costa 150 euros, i no et quedes sense tots els estalvis, per exemple, i no et dona et dona lo bàsic, però no et dona tanta bona qualitat. Per tant, hem de mirar tot això i veure si el benefici és més gran o menor al cost. I el quart principi que ens diuen que tenim en compte són els incentius, i això ho fem molt, molt, molt. És a dir, és tot allò que et modifica els beneficis. Poden ser positius o negatius. Quan el teu pare et diu, si et compro un mòbil si en treus un 10, val? Segurament t'esforçaràs més. Però en aquest cas l'incentiu és negatiu perquè t'estan posant com un càstig, no? Si no te'l compro si no treus. Que podria ser recompensa positiu, depèn qui ho miri, no? Però també són, per exemple, com diu aquí, el Telepizza. Cobren més barat si tu ho reculls. Doncs és un incentiu. O les terrasses, quan està ple, a l'estiu està tot ple a la terrassa. Però a dins potser et posen l'aire i et donen un preu més barat que la terrassa. Bueno, incrementen el preu de la terrassa. Doncs és un incentiu perquè tu hi vagis. L'Estat com ho fa? Doncs el tabac, com és perjudicial, posa un incentiu negatiu. És a dir, encarir el producte, posar-ho més car. Doncs bé, aquests són els 4 principis que diuen que ens influeixen en les nostres decisions i que haurem d'anar treballant durant aquests dies. Qualsevol dubte, m'ho dieu.